L'exposició es diu Benvinguts, tenim la mateixa hora i d'alguna manera vol fer visibles els filtres o el camí que es fa per arribar a la galeria com a públic. He anat investigant i fent projectes sobre aquesta condició de públic en altres contextos, en l'institucional, en el museístic, i pel context en el que ens trobem tocava fer-ho sobre la galeria. Aleshores, hi ha un tipus de normatives o comportament implícit que potser no té una formalització corporal o física que, per exemple, en un museu és més visible i en una galeria és alguna més sutil. He après a tenir por de les formes absents. He après a anhelar la vinguda de formes absents. He après a desitjar i a tenir por. He sabut voler alguna cosa i he sabut no voler cap cosa. M'he fet a mi mateix. Quan tu entres trobes l'altaveu que s'activa amb la presència d'una persona, senzillament perquè no estic tota l'estona funcionant. És una adaptació d'un text de Peter Handke, és una peça parlada que es titula Autoacusació. He esdevingut capaç de menjar amb les meves pròpies mans i m'ha calgut evitar d'embrutar-me. Parla del fet d'esdevindre, l'autoconeixement que s'ha de fer, de les regles del joc, de l'aprenentatge i entendre també que hi ha uns límits i unes regles de joc que un d'alguna manera no pot passar. He après regles per a la conducta i per al pensament. Darrere hi ha aquesta fotografia que està molt relacionada amb una peça que vaig fer a la Fundació Joan Miró l'any passat, que d'alguna manera reforça aquest discurs de stop, para, alto, hi ha uns límits, hi ha uns acords tàcits. Hi ha unes fotografies on es veuen com una persona està educant aquesta mà, una mà que és tova, que es pot moldejar. Li pots ensenyar a fer gestos, l'okei, li pots ensenyar a medir, a tocar, a agafar, a acariciar. I és aquest procés d'educació, de socialització, el que s'intenta fer visible. I aquí una mica estan exposats de forma més general, en un context més obert, però parteixen d'aquest embodiment de l'autoritat, de la disciplina, de la interiorització i com això té una expressió física i gestual.